A partir de l'any que ve, l'Hospital de Sant Espases tindrà un centre d'interpretació de les restes arqueològiques que s'han trobat als voltants. Es podran visitar les estructures romanes i una exposició de rèpliques de les peces trobades a les excavacions. Avui de matí a l'Hospital de Sant Espases hi ha hagut una visita oficial de les autoritats al jaciment arqueològic de l'època romana, datat de l'any 123 abans de Crist. A les excavacions s'han trobat més de 500 àmfores, a més de nombrosos materials, com tassonets de ceràmica i objectes decoratius, i també elements de la cavalleria romana o estris militars. Les cases velles de Sant Espases acolliran un centre d'interpretació de les troballes arqueològiques, un jaciment romà dels més antics de Mallorca. A principi de l'any que ve s'hi exposaran les reposicions de nombroses peces trobades. En principi, algunes de les troballes s'exposaran al Museu de Mallorca. A més, es podran visitar les estructures romanes que es varen decidir traslladar de vora les cases. L'ideal hauria estat trobar un jaciment com aquest i deixar-lo en el seu lloc, però les coses no són així. Quan el varen trobar, afortunada o desgraciadament, estàvem en un moment en què l'hospital està pràcticament fet. Els búnquers de la radiologia, ens va dir l'arquitecte d'urgències, estaven tot a baix. I les estructures van sortir bé davant, perquè tenim fotografies que ens veuen els mitges que van com a punt de disparar en fuego. Llavors es va pensar que si se podia posar, musealitzar tot el que se treia, pues era millor que no deixar-ho enterrat d'una manera que no sabés mai el que era. El patrimoni de Sant Espases mostra les construccions romanes al període republicà, a més dels rituals que s'hi feien relacionats amb la fundació de l'assentament mateix.